A Vilanova i la Geltrú, mentrestant, el PSC demana a Esquerra Republicana que rebutgi el govern vilanoví format amb els tres regidors no adscrits després de la crisi a la CUP per la votació dels pressupostos municipals. Des de les files socialistes afirmen que aquest és un govern feble, aïllat, diuen, i poc dialogant amb entitats i agents socials i econòmics de la ciutat. I en posen exemples com el nou model de recollida de la brossa porta a porta o també la política actual de mobilitat a la ciutat. Des del PSC afirmen estar fent una oposició crítica, però també constructiva, amb propostes durant el mandat que, afirmen, es queden al calaix per part del govern de Vilanova. Alhora critiquen que es mantingui el govern actual tripartit, format per Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i ara els tres regidors no adscrits, després que aquests ja no formin part de la CUP. En aquest sentit, insten també a la candidatura d'Unitat Popular que aclareixin si continuen validant el pacte de govern. Lamentem també que Vilanova i la Geltrú tingui un govern en el qual doncs, hi hagin tres trànsfugues. La veritat, no? Crec que Vilanova i la Geltrú no s'ho mereix. No? I ens sorprèn que Esquerra Republicana i Junts per Catalunya doncs, governin precisament amb tres trànsfugues. No? I a més quan Esquerra Republicana fins fa poc presidia la comissió antitransfugisme al Congrés dels Diputats. Home, nosaltres també li demanem a la CUP doncs, que sigui valent i que sigui transparent i que la CUP també concreti si el pacte actual està vigent o no està vigent. És a dir, si la CUP continua mantenint el pacte de govern amb Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Si no és així, és evident que s'obre un nou escenari.